El Nàstic de Tarragona va quedar eliminat de la Copa Federació després de perdre contra el Llagostera. Els d'Oriol Alsina van remuntar el 0-1 amb el que Bonilla havia avançat al Nàstic. El jugador ebrenc Andreu Guiu va tindre molta part de culpa de l'eliminació grana. El davanter gironí va ser un autèntic malson per als defensors tarragonins. De les seues botes es va originar el gol de l'empat de Sasha, amb el que es va arribar al final del temps reglamentari. A la segona part de la pròrroga, aquest penal dubtós que va transformar Cortés li va servir al conjunt de la Costa Brava per aixecar el marcador i resoldre així un partit intens. L'autor del gol grana va acabar expulsat per protestar el penal. Als quarts de final, el Llagostera s'enfrontarà al conjunt mallorquí del Platges de Calvià, de tercera divisió. Serà l'últim escull d'Andreu Guiu abans d'arribar a semifinals i, per tant, tenir el bitllet per a la Copa del Rei.